benvingudes a aquesta manifestació que organitzem des del Moviment Amazic de Catalunya avui, 11 de març, davant de l'Ajuntament de Girona, en protesta contra la repressió brutal que va tenir lloc per part del govern marroquí a la ciutat rifènia d'Ait Bouayesh. El dia 8 de març, el govern marroquí va intervenir en unes concentracions pacífiques que es mantenien en aquesta ciutat des de fa temps, una contra l'augment espectacular en les factures d'aigua i electricitat i l'altra contra la corrupció a l'Ajuntament d'aquesta ciutat. El 8 de març a la nit, les autoritats intervenen amb molta violència i comencen a detenir els concentrats en aquestes dues concentracions, a ferir-los greument i a perseguir els que han fugit a les muntanyes i als domicilis. Comencen a trencar-ho tot, mobles i mobles, cotxes, botigues, a robar, a entrar en les cases, a maltractar dones, infants, adults, gent gran, sense cap mena de distinció. Des de llavors hi ha prohibició de circulació, la gent té molta por, ningú pot sortir de les cases i els militants que han fugit estan a les muntanyes, de tant en tant intenten fer alguna manifestació de protesta i estan brutalment reprimits amb gasos lacrimògens, amb canons d'aigua i amb tota mena d'armes. Cada cop arriben més reforços militars a l'aeroport de Lucemas. Cada vegada hi ha intervencions i enfrontaments entre la policia i els manifestants. A les ciutats del voltant, Imzuren, Bukidaren, a Lucemas, s'han fet manifestacions de solidaritat i de protesta contra aquesta violència sense precedent. Una violència que la zona no recorda des del 1958, quan es va reprimir també el moviment d'alliberament contra el colonialisme francès i espanyol. Aleshores hi ha hagut una violència tremenda amb violacions, assassinats col·lectius, cremar camps i destruir-ho tot. La gent d'allà encara recorda aquest episodi de la seva història com l'ànic dels cascos i ara diuen que ha tornat. Des d'aquell any és la primera vegada que senten que ha tornat aquest episodi i amb la mateixa violència i estem més violència encara. Per això la gent crida a la solidaritat i crida a la protesta a la comunitat internacional, als amazics que viuen a la diàspora, al Marroc, a tot el nord d'Àfrica. Les protestes que s'han fet són protestes pacífiques que reivindiquen unes demandes legítimes de justícia social, d'igualtat d'oportunitats, de dret al desenvolupament de la zona, del dret a l'autodeterminació. Però com a resposta a aquestes reivindicacions, el govern ha triat l'opció de la violència en comptes de l'opció del diàleg i respondre a les aspiracions legítimes del poble. Una vegada més ens trobem que el discurs oficial del diàleg, de la democràcia, etc., és un discurs fals, molt fals. Des que es va iniciar el moviment 20 de febrer al Marroc, només veiem repressions, detencions, assassinats. Només a la ciutat de Lucemas són ara 5 màrtirs per la causa social del poble. 6 màrtirs, perdó. 5 a Lucemas el passat 20 de febrer de l'any passat i un a la ciutat d'Ait Bouayesh. شحال غناتنا شنين إذا بقانا غير مخزن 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 شحال غناتنا شنين إذا بقانا غير مخزن. Així veiem també que aquesta pretesa reconciliació amb la zona del Rif és també una reconciliació falsa, que no acaba d'aplicar-se com caldria. És una reconciliació de vitrina, de façana, perquè no hi ha realment un interès a desenvolupar aquesta ciutat. No hi ha realment un diàleg amb els representants de la societat civil, a les reivindicacions polítiques d'aquesta zona castigada i marginada des de temps immemorials. És la relació de sempre
pel Rif per part del govern marroquí. Una relació o de marginació o de repressió quan hi ha protestes i quan hi ha una reivindicació al dret històric, al desenvolupament i al dret històric a l'autodeterminació i al dret històric a la dignitat i al reconeixement de les especificitats lingüístiques i culturals d'aquest poble, el poble de Rif. És per això que des d'aquí, a Girona, el moviment amazic de Catalunya, representat per diferents associacions, com l'Associació Cultural de la Defensa del Dret del Poble Amazic a Catalunya, l'Associació Tagarast Espai Amazic, l'Associació Taumat i altres militants d'altres associacions que ens hem vingut a acompanyar-nos avui i a solidaritzar-se amb la nostra causa, que reivindiquem l'aixecament d'aquest setge militar, perquè realment hi ha un setge militar a la zona de l'Ucemas. La ciutat d'Ait Bouillash, com les altres ciutats, estan encerclades de forces armades. Ningú pot entrar a aquesta ciutat. No deixen la premsa entrar-hi i investigar sobre el que passa. Ens arriben les informacions a través de les xarxes socials i a través de les trucades que podem fer amb gent que viu allà. Només a través d'això que ens assabentem del que ha passat. I la gent està aterroritzada i ens demana la nostra solidaritat. Només dir-vos això i dir-vos que avui hi ha prevista una marxa cap a aquesta ciutat des de la ciutat propera Imzuren, a les 3 de la tarda d'allà del Marroc. I no sabem què és el que podria passar. Així que ens hi hem d'esperar i ens hi hem de preparar per donar-los el nostre suport, tot el suport que necessiten, perquè som d'allà, perquè la nostra gent ens necessita, perquè allà es viu amb les nostres remeses, perquè també som ciutadans d'allà i tenim el dret de dir la nostra en el que passa en el nostre país d'origen. I tenim el deure de participar en el canvi polític que hauria de fer-se ja. Estem farts i s'hauria de fer real la democràcia ja. Ho deixo aquí i li passo a en Zoé perquè us llegeixi el manifest que he preparat. Pro repressió!